Una cistella amb 48 quilos de rovellons es va endur ahir el primer premi del 59è concurs de bolets que organitza la penya Boletaire de Berga i que va sumar en total el doble de participants que l'any anterior. En total es van presentar al concurs 16 persones i en diferents categories. A la categoria reina, la de rovellons, es va poder veure una cistella de 48 quilos. Alfred Prados, de Cal Rosal, va emportar-se el premi. No és la primera vegada que el guanya i diu que aquest podria ser un bon any pels bolets. D'aquí del Berguedà, aquests són ben bé del Berguedà, del cantó de Trivil, cap a Cofort, cap aquí dels Rassos també n'hi ha bona part, de dos o tres postos diferents, però d'aquí del que és el cor d'aquí del Berguedà. I és un bon any de bolets? Podria ser millor, però no és mal any, no, però podria ser millor. Encara es pot apriar, perquè ha fet una mica de vent i s'han parat, però encara sortirà, encara bolet. Ara comença la temporada forta. Si no fa vent, tornarà a sortir bolet. Ara s'ha parat una mica, En la categoria llanegues, el primer premi va ser per Aurora Guix, que va presentar al concurs una cistella amb 44 quilos. Ja havia guanyat en altres edicions i diu que totes les llanegues són del Berguedà. Pues aquestes llanegues també són d'aquí del Berguedà, Entre Trevil, Vallcebre i per aquí, Vilada. Sí, sí, la zona d'aquí, Se'n fan. Sí, podria haver sigut millor perquè va sortir molt bolet. Ara s'ha parat una mica, però si no fes vent i plogués una mica, i sortiria més sa, que el rovelló ha sortit bastant malament, fins ara. Però ara tornaria a ser, vull dir, i tothom en trobarà algun, Surt bastant sa, Sí, sí. Home, si puc vendre-me-les i algunes menjar-les. El concurs va reconèixer com a boletaires d'honor al president del Consell Comarcal del Berguedà, David Font, la promotora del Museu del Bolet de Montmajor, Josefina Vilajosana, i el responsable d'Espais Naturals de la Generalitat de Catalunya, Eduard Parés. No hi va faltar tampoc els regidors i alcaldes dels ajuntaments de Castellar del Riu i Berga. El concurs de bolets, encara ja el 60è aniversari, algunes veus, com les del cuiner berguedà Miquel Márquez, reclamen que ara és un bon moment per actualitzar la festa. Per ell, el canvi de lloc i la modernització són fonamentals. L'any que ve seran 60 anys. Jo crec que li convé una renovació a fons, de la manera de... No dels mateixos boletaires que estan col·laborant, és que els hi hem de donar moltes gràcies per l'esforç que fan de venir a coure les botifarres i bellugar-se amb el muntatge i deixar de muntar, sinó amb la festa en si és canviar-la de lloc, un lloc que ja fa massa anys que s'està fent al mateix lloc, on els cotxes tinguin més facilitat per anar-hi, i modernitzar-la, diguéssim, de dalt a baix, on els bolets hi siguin presents, on hi hagi una bona exposició de micologia, on realment acompanyi la festa, no sols un cap de setmana amb el Berga Bolet i la festa dels bolets, sinó durant tot el mes d'octubre, que el Berguedà fos un esclat i Berga capital del bolet, sense cap mena de dubte. Sobre el canvi d'emplaçament de la festa, el president de la penya boletaire, Jesús Perarnau, diu que encara s'han de polir diversos aspectes i que de moment no es pot fer. Això tot depèn de no depèn sol de la penya, sinó que depèn de l'Ajuntament de Castellar del Riu, i per tant que de moment això és a llarg plaç. Les coses no marxen com en un principi es havia parlat, i sin embargo, doncs això esperem que algun dia poder arribarà, però que serà a llarg plaç. Diumenge a la nit es va cremar la falla del 59è concurs que atreu al Passeig de la Pau milers de persones que van seguir amb atenció el Castell de Focs i l'encesa de la falla. Aquest ha estat un cap de setmana molt complet a la ciutat de Berga, gràcies al concurs de boletaires i també a la celebració de Berga Bolet, que va proposar activitats de tota mena al centre comercial de la ciutat. Una de les propostes més participades va ser el concurs de tapes, on unes 24 botigues associades i també restaurants i bars van oferir tapes al preu d'un euro i mig. En total es van oferir unes 14.000 tapes i la majoria es van esgotar abans de les 11 de la nit. L'animació al carrer Major va recordar els dies de la festa gran de la ciutat i va mantenir obertes les botigues on s'oferien tapes de tota mena. A més, un dels al·licients és que es podia votar la millor i algunes estaven elaborades per prestigiosos cuiners de la comarca, fins i tot amb una estrella Michelin.
La majoria de les propostes gastronòmiques tenien cua i eren moltes les persones que van haver d'esperar una llarga estona per poder tastar les creacions. Totes amb bolets i també en alguns llocs, com a les pastisseries, s'oferien postres. Entre tast i tast també es podia gaudir de la música en directe gràcies a Joves Valors, que van oferir els seus ritmes a un públic que no tenia ganes d'anar a dormir.